Era Val d'Aran è un territori de nauta muntanya amb força pobles dispersi. El Consell Generau d'Aran era institució principal de govern i ha competències pròpies en els servicis socials i sanitaris. L'organisme públic que s'enquadra de la provisió d'aquests servicis se dits Servicis Assistencials Integrats d'Aran. En assegurar la qualitat de vida i acompanyament a les persones, el Consell Generau impulsa una estratègia en desplegar un model d'atenció integrada en Aran. L'objectiu és consolidar una atenció holística a través del treball conjunt dels professionals sanitaris i socials. El model aranès d'atenció integrada se centra en la participació activa de les persones en adaptar els servicis als seus besoins. En Tartenyec, els Servicis Assistencials Integrats d'Aran treballen transversalment sus dues línies d'acció, era organitzativa i era humana. Els professionals medicals ofereixen diagnòstics i consensuen els tractaments d'acord amb les preferències del pacient. Els professionals d'infermeria s'enquadren del sueño de les persones i les seves famílies reforçant la relació de proximitat i confiança. Els treballadors socials detecten els besoins de la persona relacionada amb família, suport social, autonomia i economia. A tal, s'estableix un diagnòstic social i se completa la valoració integral en oferir els recursos de besony d'acord amb les preferències de la persona. Aquesta relació directa entre les diferents unitats organitzatives fomenta la comunicació entre els professionals implicats, facilita la coordinació entre prendre decisions i consensuar tractaments d'acord amb les preferències dels pacients. Servicis Assistencials Integrats d'Aran. Mos centram en tu, mos enquadram de tu.